El Corte Inglés els ofereix l'oratge. Anem ara a les previsions de l'oratge, que avui ens les acosta Jordi Payà. Molt bon dia, Jordi. Bon dia, Iñaki. Com es presenta el dia? El dia prou tranquil, a no ser pel vent, un vent de mestral que de nou bufarà amb força, ratxes de més de 80 km per hora al nord de la Comunitat Valenciana estan deixant el dia molt antipàtic, molt desagradable. Però anem per parts. Anem a veure en primer lloc les imatges del satèl·lit Meteosat que es mostren com s'han vist alguns núvols a les zones de més al nord, núvols que no han tingut conseqüència en quant a pluges. El cel està pràcticament ras a tota la Comunitat Valenciana, però aquest vent de mestral que ha bufat amb ratxes de més de 80 km per hora al nord de la comunitat i ratxes entre 30, 40 o 50 km per hora a les comarques centrals o del sud de la comunitat ha fet que les temperatures no baixaren molt al llarg de la nit i matinada. Unes temperatures que, com veurem, a les 7 del matí marcaven valors molt suaus. Han desaparegut les gelades que teníem últimament a les comarques de l'interior, gelades, temperatures que estaven al voltant de 3, 4, 5 graus negatius la setmana passada. Esta passada nit hem tingut temperatures, per exemple, a Utiel, 3 graus de temperatura marcava el termòmetre a les 7 del matí i, per exemple, a Castelló, a València i a Alacant teníem una temperatura entre 9 i 10 graus. Pel que fa a la previsió, una previsió ben clara. Avui tindrem sol a tota la Comunitat Valenciana, apenas alguns intervals de núvols mitjans i alts a les comarques de més al nord. Alguns d'estos núvols concentrats a les comarques del nord de Castelló, les zones més de muntanya, núvols orogràfics, podien deixar caure algun ruixat a una goteta de molt poca importància, que a més serien en forma de neu, flocs de neu al voltant de 1.100-1.200 metres. Ahir el més significatiu serà el vent, que de nou avui bufarà amb ratxes de més de 80 km per hora, deixarà les temperatures un poc més baixes. Les temperatures màximes previstes a l'extrem nord de Castelló, com a molt arribaran als 8 graus. A la resta de la Comunitat Valenciana, a les zones de litoral, temperatures entre 15, 16, 17 o com a molt 18 graus i a les comarques del centre i de l'interior unes temperatures que estaran entre els 12 i els 14. Pel que fa a l'estat de la mar, una miqueta alterada, aquestes situacions de mestral deixen la mar relativament tranquil·la en les zones pròximes a la costa, les zones pròximes al litoral, però mar endins la mar es troba molt alterada, trobem mares de marejada, fins i tot forta marejada amb ones de més de 2 metres. Aquesta situació de vents de mestral es mantindrà almenys fins demà dimarts. Comencem el repàs a l'estat del trànsit a les principals capitals de la nostra comunitat. Comencem per Alacant, en concret per l'Avinguda d'Elx. Observem que el trànsit es concentra en la calçada de l'esquerra en sentit carrer Múrcia. La calçada contrària, el trànsit és inexistent. Anem ara a la Gran Via, molt a prop del centre de la ciutat. Observem que la circulació també és fluida en aquest punt, no hi ha problemes que destacar. L'Avinguda Edènia, un altre punt que ens interessa de la ciutat d'Alacant. Observem que també el trànsit en aquests moments és totalment fluid, no registra problemes, igualment que a la plaça del Mar, on observem que la circulació a vora mar és també fluida, tant en sentit platges com en sentit Conde de Vallellano. Anem ara a la capital del Túria, a València. Comencem per l'eixida de Madrid, l'Avinguda del Cid, molt a prop de l'eixida de l'aeroport. A veure si podem tindre aquesta imatge de l'Avinguda del Cid, esta que veuen. Així observem que la circulació rarament sol ser tan fluida com la que estem observant a res d'ara. La circulació és fluida en la calçada dreta en sentit eixida i en sentit entrada també, tot i que una miqueta més intensa, també parlem de fluidesa en el trànsit. Avinguda Ausiàs Marc, l'eixida cap a Alacant, observem també circulació fluida en la calçada dreta en sentit eixida cap a la pista de Silla i en calçada contrària en sentit la Pantera Rosa també observem circulació prou fluida. Avinguda Corts Valencianes, una altra via d'accés a la ciutat de València, observem també circulació fluida, tot i que una miqueta més intensa en la calçada de l'esquerra en sentit entrada a la ciutat. I per últim, l'accés des del nord, observem que la circulació és més intensa en la calçada de l'esquerra en sentit entrada a la ciutat. Es queda també per veure la ciutat de Castelló. Comencem per la ronda Millars, on observem que la circulació és fluida, no hi ha apenes vehicles sobre la calçada. Pintor Oliet, un altre carrer de la capital de la Plana, que registra una circulació molt semblant, trànsit fluid. El passeig de Morella, també al centre de la capital observem circulació fluida i per últim, Guitarrista Tàrrega, on el trànsit, com poden veure en aquesta imatge, és quasi inexistent. Es queda per veure carreteres i autovies de la nostra comunitat. Comencem per la B21, el quilòmetre 14, a l'altura de Portsaplaya, l'eixida cap a Sagunt i Castelló, observem circulació fluida. La CB35, a l'altura de Sant Antoni Benaixeve, al quilòmetre 14, sí que registra una intensitat una miqueta més elevada. Tot això parlem de trànsit fluid, tant en sentit valencià, en la calçada dreta, com en sentit contrari cap a Llíria. La B30, que circunvala la ciutat de València, registra també una circulació fluida en sentit la P7, com podem veure en esta imatge. I per últim, a la província d'Alacant volem destacar l'A7, al quilòmetre 710, on observem que la circulació és totalment fluida, tant en sentit Alacant com en sentit Múrcia.
Hem vist l'estat de les